Hola, què tal? Benvinguts, bona tarda. Bones notícies sobre les dades de l'atur. Bé, en tot cas, depenent de com es miri. A la ciutat de Terrassa, al Vallès Occidental i a Catalunya, la creació d'ocupació s'ha comportat de forma similar. Novembre es va tancar Terrassa amb 21.621 persones sense feina. Si ho comparem amb el mes d'octubre, són 362 persones menys, o el que és el mateix, un descens de l'1,65%. La dada més optimista apareix en la comparació interanual. Ho expliquem després de conèixer la resta del mes destacat d'aquest dimarts. Com sempre, ho fem en el següent sumari. El COPEVO i l'Ajuntament organitzen la segona edició de Poliindústria. La jornada vol incidir en les polítiques públiques per sortir de la crisi i recull idees concretes a les polítiques de reindustrialització. Més de 300 persones participen en un simulacre d'evacuació de la seu central de l'Ajuntament. Aquest exercici forma part de l'operatiu d'emergències que preveu el pla d'autoprotecció que s'està elaborant. Avui les persones que facin una donació al Banc de Sang de Terrassa rebran un regal. Es tracta d'un bitllet de participació de 50 cèntims per al sorteig de la grossa del 31 de desembre. Terrassa tenia a finals de novembre un 19,12% de la població activa a l'atur. En relació amb el mes d'octubre, la desocupació a la ciutat ha baixat. Ho ha fet en més de 300 persones. És aquesta una tendència semblant a la de la comarca i també a la de Catalunya. El novembre ens ha deixat bones dades de l'atur. A la ciutat de Terrassa, a la Vallès Occidental i a Catalunya, la creació d'ocupació s'ha comportat de forma similar. A 31 de novembre, a Terrassa hi havia 21.621 persones sense feina. Segueix sent una xifra molt important. És el 19,12% de la població activa, però si ho comparem, amb el mes passat són 362 persones menys, o el que és el mateix, un descens de l'1,65%. La dada més optimista apareix en la comparació interanual. Avui hi ha un 8,72% menys de gent sense feina que ara fa just un any, un descens molt semblant a la mitjana catalana. A la comarca, el descens de l'atur també ha estat similar. 75.647 vallesans no tenen feina, és a dir, un 15,98% del total de la població activa. Això és un 2,1% menys que el mes anterior i un 10,63% menys que fa un any, un descens que en aquest cas supera la mitjana catalana, que és del 8,9%. I és que en el conjunt de Catalunya la xifra total de persones en situació d'atur és de 581.000 persones. Ha baixat respecte al mes passat en 5.400 persones, que en xifres percentuals és un 0,9%. Doncs parlant d'ocupació, els experts diuen que un país amb molta indústria exporta més, és més innovador i té menys atur. A més, l'ocupació és més estable i de més qualitat. I entre els valors col·lectius perd pes l'especulació i el guanyen l'esforç i la superació. COPEVO i l'Ajuntament han organitzat una jornada avui sobre la Catalunya industrial. Una de les lliçons que es pot extreure d'aquesta crisi és que la indústria ha de ser el motor de l'economia. Les agendes polítiques han tornat a prioritzar la reindustrialització. La Generalitat acaba d'aprovar el Pla Nova Política Industrial per Catalunya 2014-2020 i Europa es planteja com a objectiu que el 2020 el 20% del seu PIB es basi en les empreses. El Consorci per l'Ocupació i la Promoció Econòmica del Vallès Occidental, COPEVO i l'Ajuntament de Terrassa organitzen una jornada per situar la comarca en el nucli central dels reptes i oportunitats de la indústria i els polígons d'activitat econòmica del país. S'ha celebrat el Parc Científic i Tecnològic Orbital 40 i ha portat com a títol la Catalunya Industrial, visió i aportacions des del Vallès Occidental. Volem, en definitiva, que la política industrial doni resposta a aquestes dinàmiques empresarials guanyadores, especialment de les petites i mitjanes empreses, i per tant que els instruments que disposem de foment de la competitivitat doncs vagin orientats justament en aquella direcció que el sector ens proposi i ens demani. I així doncs, el contingut de la jornada d'avui representa un esforç de concreció de totes les voluntats manifestades anteriorment per tal d'iniciar el camí de posar el sector industrial
en el centre del futur model de desenvolupament econòmic dels pobles i ciutats del Vallès Occidental i, per tant, de Catalunya. Aquesta sessió és la segona edició de Polindústria i té tres objectius: concretar polítiques públiques que incorporin el punt de vista del territori, fer els polígons industrials més competitius i adequats a les necessitats de les empreses i mostrar la força de la col·laboració entre empreses, centres de coneixement i administracions amb l'explicació de casos pràctics. La senyalització de reforç a la Rambla d'Ègara, que prohibeix l'accés dels vehicles dels turismes particulars, ha aconseguit reduir en un 70% les multes des de l'estiu fins ara. El motiu caldria buscar-lo en el fet que l'Ajuntament va pintar l'asfalt de color vermell en els accessos, de manera que complementés la senyalització vertical que ja hi havia. La mesura volia alertar sobretot els conductors que venen de fora. El passat estiu, l'Ajuntament va reforçar la senyalització d'accés restringit a la Rambla perquè encara hi havia força sancions a conductors que hi circulaven i que no ho tenen permès. Es tractava, sobretot, d'alertar els vehicles que venen de fora, atès que la majoria de terrassencs té assumit que per la Rambla només hi poden circular transport públic i vehicles autoritzats. És per això que es va pintar l'asfalt de vermell, de manera que complementés la senyalització vertical que ja hi havia. El resultat, segons ha explicat la tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Carme Labòria, ha estat satisfactori. I realment les dades ens diuen doncs que sí, no? Pràcticament podríem parlar doncs que hem rebaixat quasi un 70% les multes. Per tant, jo crec que sí que la valoració ha de ser doncs que sí que han funcionat aquestes mesures de reforç. Fa 2 anys que l'Ajuntament va instal·lar 4 càmeres que controlen si els vehicles que circulen per la Rambla estan autoritzats o no. Amb el pas del temps, les infraccions s'han reduït de manera notable. El 2012 es van multar 13.500 infractors. El 2013 aquesta xifra es va reduir pràcticament a la meitat. I aquest any, encara amb un mes per endavant, només s'han registrat 2.700 infractors. Això és una mitjana d'unes 10 multes per dia. Els tècnics el que valoren és que menys d'aquestes 10 és difícil que es produeixin, perquè sempre hi ha algú despistat, no diguéssim, o algú que no coneix la senyalització. És prou clara, ja hi era abans, també senyalització de prohibit circular, però potser sí que no... Els sistemes de navegació encara t'assenyalen que es pot circular, molta gent no els actualitza, per tant no els hi surt. Jo crec que és difícil potser rebaixar, però evidentment si algun dia s'hagués d'incorporar alguna mesura més, la faríem. D'altra banda, des de l'estiu també es pot circular des del Dorer fins al portal de Sant Roc i una vegada allà girar a la dreta o bé a l'esquerra. L'Ajuntament valora positivament la mesura i, tot i que no s'han produït embussos de trànsit importants, recomana desplaçar-se al centre a peu durant aquesta campanya de Nadal. Canviem de tema. Més de 300 persones han participat aquest matí en un simulacre d'evacuació a l'edifici central de l'Ajuntament de Terrassa. En aquest exercici pràctic s'ha representat la rebuda d'un paquet sospitós de contenir un artefacte explosiu i a partir d'aquí s'ha posat en marxa l'operatiu d'emergències que preveu el pla d'autoprotecció que s'està elaborant. L'Ajuntament de Terrassa està enllestint el pla d'autoprotecció de la seu central del consistori, és a dir, el conjunt format per l'edifici del Raval de Montserrat, el de la plaça Didó i un tercer immoble d'oficines que uneix aquests dos. Precisament, i en el marc de l'elaboració d'aquest pla, aquest matí de dimarts s'ha fet un simulacre que ha involucrat uns 300 treballadors municipals, a més dels serveis d'emergència, com ara bombers i policia. En aquest exercici pràctic s'ha representat la rebuda d'un paquet sospitós de contenir un artefacte explosiu i a partir d'aquí s'ha posat en marxa tot l'operatiu d'emergència que preveu el pla. Aquest exercici representa la fase final de l'elaboració del pla d'autoprotecció. Servirà per posar en pràctica els protocols i mesures previstes al document i corregir els errors que es detectin, per tal que en una situació real el pla sigui el més útil possible. Un cop fetes les esmenes necessàries, el pla s'aprovarà i passarà a ser operatiu, però caldrà fer un simulacre cada any. L'elaboració de plans d'autoprotecció és obligatòria en edificis de determinades característiques i en activitats amb gran afluència de públic. La recaptació de la campanya Col·labora amb el Rebost fent ciutat ha donat els seus fruits. Consistia en comprar per 1 euro una bandera de Terrassa per guarnir els balcons durant la passada festa major. La confecció va anar a càrrec de Fopar. Es van aconseguir recaptar més de 3.300 euros que ara van destinats al Rebost.
L'Ajuntament de Terrassa ha fet entrega al rebost d'un xec de 3.363 euros. Els diners corresponen a la recaptació de la campanya Col·labora amb el rebost fent ciutat i consistia en comprar per un euro una bandera de Terrassa per guarnir els balcons per festa major. La confecció de les banderes va anar a càrrec de Fopar. Vam pensar que podien tornar a fer promoció de la bandera de la ciutat, però només això semblava quedar una mica curt. I és quan vam pensar en un altre segon objectiu, que era ajudar amb aquesta causa social que és el rebost. Des de Creu Roja, gestors del Centre de Distribució Social d'Aliments de Terrassa valoren molt positivament qualsevol aportació, sobretot després del gran recapte d'aquest cap de setmana, que ha tingut una gran resposta per part de la ciutadania. Tot i l'ajuda que reben, a vegades cal comprar determinats aliments per completar les cistelles que s'entreguen als més de 7.000 usuaris del rebost. La resposta d'aportacions és molt important, però tenim moments, vull dir que el gran recapte l'hem fet ara, doncs poder fa 15 dies o 3 setmanes o un mes hem hagut d'anar comprant i a vegades hem de comprar complements. El bon funcionament de la campanya fa pensar als responsables municipals a repetir-la de cara a la propera festa major o fins i tot abans, per la Diada de Sant Jordi. Iniciativa per Catalunya Verds vol obrir un procés participatiu per revocar la concessió de l'aigua a Mina. Proposa una consulta a la ciutadania sobre si la seva gestió ha de ser un servei públic, privat o concessionat. Creu que un servei bàsic s'ha de gestionar de forma pública amb criteris socials, ambientals i democràtics. Iniciativa per Catalunya Verds proposa una consulta als ciutadans de Terrassa sobre si la gestió de l'aigua ha de ser un servei públic, privat o concessionat com ho és ara. Amb el final de la concessió a Mina d'Aigua Pública de Terrassa, el desembre del 2016, els ecosocialistes proposaran en el seu programa per a les eleccions municipals un ampli debat ciutadà dins un procés participatiu que culminaria en un referèndum. Avantatges i inconvenients de cada model. Procés deliberatiu ciutadà, que la gent doncs, pugui d'alguna manera tenir accés a tota aquesta informació, que es facin debats, als barris, que t'arribi la informació a casa perquè, diguem-ne, tu puguis tenir amb esperit crític decidir quin creus que és el model de futur per a aquesta ciutat i, finalment, el que visualitzem és una consulta i tot això s'hauria de fer, diguem-ne, doncs, a finals de l'any, o sigui, de l'any 2015, perquè a l'any 2016 doncs, s'ha de dedicar a implementar el model que la ciutadania hagi decidit que ha de ser el model que vol de futur per l'aigua a Terrassa. Iniciativa ha participat el cap de setmana en una jornada sobre la gestió pública de l'aigua amb la Fundació Nous Horitzons i la Green European Foundations. En aquesta jornada s'ha exposat el cas de Berlín, una ciutat que després de 7 anys ha remunicipalitzat el servei d'aigües després d'una decisió ciutadana en un referèndum. Ara afronta a través d'un consell la democratització i una millor transparència de la nova gestió d'un servei bàsic pels ciutadans. Abans de decidir, els berlinesos sabien que la nova empresa municipal haurà de pagar 1.200 milions d'euros fins al 2043 com a indemnització, però també sabien que el preu de l'aigua ha baixat un 16% i un 6% per a la gestió de l'aigua residual. Us expliquem també que l'associació Àmbit B30 ha donat llum verda al seu pla de treball per al 2015 amb la mirada posada en la mobilitat i les infraestructures. Aquesta agrupació de 23 ajuntaments, entre els quals hi ha Terrassa i una cinquantena d'organitzacions a l'entorn de l'eix viari de la B30, reclama inversions per fomentar l'activitat econòmica i l'ocupació. Després de 2 anys en funcionament, l'associació manté la seva aposta per la suma d'esforços entre els diferents agents, un compromís que volen materialitzar, entre d'altres propostes, en un clúster de la manufactura avançada, tot plegat per impulsar econòmicament aquest entorn. Des de l'Ajuntament de Terrassa es valora molt positivament l'energia i voluntat de l'associació per tirar endavant iniciatives en temps de crisi. Actualment, la promoció de la indústria i la innovació són els àmbits prioritaris per a la ciutat. Probablement per nosaltres i pel perfil que té la nostra ciutat, tot el que és l'àmbit de la promoció industrial, que en definitiva és on estem apostant moltíssim, perquè bueno, realment és la part més important que ens ha d'aconseguir superar aquest període ja excessivament llarg de crisi, no? Però també amb allò amb el que nosaltres tenim una certa singularitat, i si m'ho permeteu, fins i tot un cert lideratge, és amb els temes de la innovació, és a dir, l'estratègia que accelera i que impulsa qualsevol de les altres dinàmiques de promoció econòmica, no? I és en aquest sentit que bueno, doncs, totes les actuacions previstes dins d'aquestes dues línies que preveu el pla d'actuació de la B30 pel 2015, a nosaltres ens són molt engrescadores.
La Federació de Donants de Sang obsequia avui dimarts amb una butlleta de participació de 50 cèntims per al sorteig de la grossa. Totes aquelles persones que vagin a fer la seva donació al Banc de Sang de Terrassa i la Catalunya Central rebran un bitllet per al sorteig de la grossa que s'ha de fer el 31 de desembre. En concret, el número que reben els donants per participar en el sorteig és el 14.614 i té la seva explicació. El dia 14 de juny se celebra el Dia del Donant i d'aquí ve el 14 del 6 del 14, és a dir, el número 14.614. La Federació de Donants avisa que regalarà les butlletes de participació de 50 cèntims fins a exhaurir existències. Des del Banc de Sang es torna a fer una crida en una època de l'any amb un baix nombre de donants, situació que ara s'ha agreujat per culpa del mal temps. Per donar sang, recordem, és necessari tenir entre 18 i 65 anys i pesar més de 50 quilos. També tenir bona salut. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa està obert al públic de 9 del matí a 8 del vespre amb pàrquing i autobús gratuït pels donants. Una tradició que marca l'inici del Nadal o del Prenadal és la Fira de Santa Llúcia. Ja s'han començat a muntar les parades a la plaça Vella. La fira s'inaugurarà dijous, aquest dijous vinent, amb 16 parades, el mateix nombre que l'any passat. L'espai mostrarà l'artesania nadalenca fins al diumenge 21 de desembre. Les parades estaran obertes des de les 10 del matí fins a les 9 de la nit. Els firaires posen a la venda un ampli ventall de productes tradicionals pel Nadal, que van des dels abets i pins fins als elements bàsics per a fer un pessebre, llums i ornamentació. No faltarà tampoc un clàssic del Nadal català, el caganer, amb tots els personatges de l'actualitat. La fira està organitzada per l'Associació d'Amics de la Fira de Santa Llúcia. Obrim els esports parlant de waterpolo. El Club Natació Terrassa continua sense conèixer la derrota, però ja no és el líder a la divisió d'honor masculina de waterpolo. Els de Dani Nart han empatat a 9 amb el Club Natació Sabadell a Can Llong i passen a ocupar la segona posició. L'Atlètic Barceloneta ho ha aprofitat per col·locar-se al capdavant de la classificació. El Club Natació Terrassa ha deixat escapar 2 punts i el lideratge, després d'empatar a 9 el derbi de la divisió d'honor masculina de waterpolo, disputat aquest dissabte a Can Llong. Els de Dani Nart, que han arribat a tenir 3 gols d'avantatge, han vist com el conjunt de Xava Gómez equilibrava el partit en l'últim quart. Amb aquest empat, els agarencs cedeixen el primer lloc a l'Atlètic Barceloneta. L'inici de la natació ha estat prometedor. Sergi Mora, de penal, i Òscar Aguilar han situat el 0-2, però abans del final del primer quart, els sabadellencs han empatat. La igualtat s'ha mantingut en el segon període, arribant-se al descans amb 4-5 per als terrassencs i amb el tècnic local expulsat per protestar les decisions arbitrals. 2 gols de Mora i Aguilar només iniciar-se el tercer quart enfilaven el marcador fins al 4-7. Semblava que la natació tenia el partit controlat, però el Sabadell no ha llançat la tovallola. Carlos Sánchez i Eric Marsal, autors de 4 i 3 gols respectivament, han estat tot un malson per a la defensa agarenca. Els de Gómez, molt més sòlids defensivament en el tram final, han acabat eixugant les diferències en el darrer quart, on el natació no ha estat capaç de marcar. El partit s'ha convertit en un partit molt físic. Jo entenc que, bueno, que els dos equips hem arribat igual de cansats al final, de molta natació, d'encadenar molts atacs, d'atac i contestar, molt contraatac. Aleshores aquí els equips ens han anat ofegant, al final les idees tampoc no estaven molt clares i, bueno, i aquell que ha tingut una mica més de fortuna doncs, ha aconseguit agafar els punts. El proper cap de setmana no hi ha lliga. El natació no jugarà fins al 13 de desembre, quan visiti el Canoe de Madrid. I a la categoria femenina, victòria molt valuosa del natació que ja suma 6 punts a la Lliga. El CUE, el Saragossa, ho ha posat difícil, però les agarenques han acabat guanyant per 10-6. Un triomf que les allunya del descens. El Club Natació Terrassa ha sumat aquest dissabte la segona victòria a la Lliga i ho ha fet davant d'un rival directe en la lluita per mantenir la categoria, el Saragossa, a qui ha superat per 10-6. El conjunt de Xavi Pérez ha sabut suplir la baixa de Gemma Gutés repartint la responsabilitat en atac i fent un gran treball defensiu. Les germanes Anna i Raquel Roldán, autores de 3 i 2 gols cadascuna, han dut el pes ofensiu en els primers minuts. Al final del primer quart s'arribava amb 3-1 i tot i que el Saragossa ha retallat distàncies, només començar el segon període, les agarenques han eixamplat les diferències fins al 5-2 del descans.
Paula Leiton ha fet el 6-2 a la represa, però dos gols visitants han tornat a col·locar en alerta el natació. Les terrassenques, però, ja no han deixat opció a la sorpresa. Han tornat a agafar 4 gols d'avantatge i han acabat gestionant molt bé els últims minuts del partit. Hem estat a un nivell de concentració molt alt durant tot el partit. Durant les 4 parts l'exigència de les noies ha estat màxima, sobretot la intensitat en defensa. Avui havíem de suplir la baixa de la Gemma amb l'aspecte ofensiu. Jo crec que l'equip ha estat de 10, hem aprofitat molt bé les superioritats, queda una mica assignatura pendent dels últims partits, i res més, sobretot felicitar a l'equip que avui en un dia complicat ha tret els 3 punts que ens fan donar un salt endavant a la classificació, sumar dels 3 partits que hem tingut a casa 2, això és molt important per assegurar els objectius que tenim aquest any. Amb aquest triomf, el natació es manté 7è, però ara amb 6 punts, allunyant-se així dels llocs de descens. El seu proper rival serà el Madrid Moscardó. I en futbol continua malauradament la caiguda lliure de la Unió de Futbol Base Jàbequi Terrassa a la Divisió d'Honor Juvenil. I és que dissabte el conjunt que dirigeix José Alcaraz va encadenar la 5ª derrota consecutiva. Va ser al camp del Badalona, on els agrencs van encaixar la major golejada de la temporada en perdre per 5-1. 3 gols dels locals abans del descans van ser un dur revés per als jugadors del Jàbec, que sota una intensa pluja no van saber reaccionar. Els terrassencs continuen en zona de descens i veuen com la salvació està ara a 4 punts. Una dinàmica gens positiva per rebre la propera jornada al Futbol Club Barcelona. I ara bàsquet masculí amb 3 de 3, és a dir, 3 victòries de 3 equips. Sant Pere i Club Natació Terrassa mostren la seva millor versió en els seus respectius partits davant Nou Badia i La Salle. L'equip del Casal ja ocupa plaça de promoció d'ascens, mentre que el Natació va superar per 23 punts el seu rival. L'Esfèric va completar la jornada, una jornada rodona, amb vèncer de Tarragona. El Sant Pere Solmania continua retallant distàncies amb els equips que encapçalen la classificació al grup tercer de la Primera Catalana. L'equip de Xavi Camacho va fer dissabte un dels millors partits de la temporada. Va guanyar per 23 punts de diferència, 86-63, al Nou Badia, sumant així la 4ª victòria consecutiva. Un excel·lent primer quart dels agarencs, des de la faceta ofensiva i defensiva, va ser determinant. El Sant Pere va anotar 31 punts, gràcies sobretot a 5 triples, i només en va encaixar 11. Aquests 20 punts de diferència van ser tot un escull per als visitants, que en cap moment van poder jugar aquest avantatge davant d'un Sant Pere molt regular al llarg de tot el partit. Amb aquest triomf, els de Camacho són quarts, ocupant plaça de promoció d'ascens amb un balanç de 7 victòries i 4 derrotes. Un triomf menys té el Club Natació Terrassa Bricomar, 8è a la classificació després de superar per també 23 punts de diferència, 66-43, al Club Bàsquet La Salle Horta. El partit va tenir dues cares ben diferents. Domini visitant durant el primer quart d'hora fins al punt que el tempteig era d'11-18, però un parcial de 20-1 del conjunt de Jordi Associats va ser determinant. El Natació van entrar en el partit mentre que els barcelonins eren incapaços de superar la defensa local. 4 punts en el tercer quart va ser un pobre bagatge per La Salle, que va veure com els agarencs capgiraven fàcilment el marcador. Les victòries de Sant Pere i de Natació davant d'equips de la part baixa de la taula donen un cop de mal esfèric que va sumar la segona victòria a la Lliga, en guanyar per 69-73 a la pista del Tarragona. I tot el contrari els ha succeït als equips femenins agarencs, que van sumar 3 derrotes. A la Copa Catalunya, la Jet va perdre a casa contra l'Almeda per 48-60. I a la Primera Catalana, el Natació Instituts Odontològics no va tenir opcions a la pista del CB Granollers. Derrota clara del conjunt de Vicente Gómez per 18 punts de diferència, 52-34. La falta d'encert en atac de les agarenques va ser tot un hàndicap davant d'un rival que aspira a pujar de categoria. El Natació ocupa la 5ª posició amb un balanç de 5 victòries i 5 derrotes. Per la seva banda, la Jet B continua sense conèixer el triomf a la Lliga i va sumar la 10ª derrota en caure per 63-42 amb el Boet Mataró. Lliga Nacional de Corfbol, l'assessoria Vallparadís guanya sense contemplacions al Montcada i continua líder. Un dels rivals cridats a fer ombra a les agarencs no va tenir opcions de victòria a la tercera jornada de la Lliga. L'assessoria Vallparadís continua sense rival a la Lliga Nacional de Corfbol.
Dissabte, el conjunt de Miguel Ángel Tobaruela va sumar la tercera victòria en 3 partits, després de derrotar el Montcada al pavelló de Sant Llorenç. El marcador final, 34-16, deixa ben clar la diferència entre tots dos equips, tot i que els visitants arribaven a Terrassa havent guanyat els 2 primers partits de la competició. El derbi comarcal va ser molt equilibrat durant el primer quart d'hora, amb un continu intercanvi de cistelles. El Montcada, cridat a ser, conjuntament amb el Castellbisbal, l'equip que ha de fer ombra al Vallparadís, va mostrar un gran encert en el tir. El tempteig era de 7-5, però a partir de llavors els agarencs van imprimir un major ritme al seu joc i van encadenar un parcial de 8-0. Al descans arribava amb 15-7, després de 2 cistelles visitants en el darrer minut. A l'inici del segon temps, el Montcada es va col·locar a només 6 punts del Vallparadís, però un nou parcial, aquest cop de 7-0, va acabar sentenciant el partit. El conjunt de Tobaruela presenta números de campió, amb el millor atac i la millor defensa de la Lliga. Una bona carta de presentació de cara a una exigent temporada amb la participació a l'Europa Cup. Aquest pròxim dissabte tindrà lloc a Londres la Santa's Run, una cursa organitzada per recaptar fons per a l'associació Disability Snowsport UK, una entitat benèfica del Regne Unit que ajuda a les persones amb discapacitat a accedir a la pràctica dels esports de neu. Terrassa hi serà representada amb un total de 67 corredors i corredores, molts d'ells del Club California Sports. El regidor d'Esports, Alfredo Vega, acompanyat pels portaveus dels diferents grups municipals, els ha rebut aquest dilluns al Saló de Plens. L'atleta terrassenca, Carme Ballesteros, ha estat la portaveu dels seus companys. Tots ells han rebut una bandera de la ciutat que portaran a sobre al llarg dels 6 quilòmetres de recorregut al voltant de Hyde Park, el parc més gran del centre de Londres. La peculiaritat de la Santa's Run, tal com el seu nom indica, és que tots els participants hauran d'anar vestits de Pare Noel. L'esport local, i més en concret el de l'hoquei herba, està de dol amb la mort aquest dilluns de Jordi Oliva Izquierdo a l'edat de 59 anys. Jordi Oliva era vocal de la junta directiva de l'Atlètic Terrassa, va ser també president de la secció de hoquei del Club de Can Sales i jugador olímpic amb la selecció d'Espanya a Los Angeles 84 i Seul 88. La cerimònia de comiat a Jordi Oliva es farà demà dimecres a les 3 de la tarda al temple multiconfessional del cementiri municipal. El Centre Cultural de Terrassa acollia aquest passat dissabte el concert dels grups corals Sinfònics i All Green. All Green és un grup vocal format per 15 joves cantants. Recentment va ser finalista del concurs de TV3 o Happy Day, a l'igual que el grup Sinfònics, que també va ser seleccionat per participar en el mateix programa. Aquest darrer grup es caracteritza en la interpretació de cançons de pop, soul i gospel. Amb imatges d'aquest concert d'All Green i Sinfònics, acabem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Que tinguin molt bona tarda.